Escoltarem a continuació una sardana d'Eduard Toldrà titulada Sol ixent. Eduard Toldrà va néixer a Vilanova i la Geltrú el 1895. Va ser músic i compositor i una de les figures més importants de la música catalana del segle XX. L'Ajuntament de Barcelona li encarregà organitzar i dirigir una gran orquestra que revitalitzés la vida musical de la ciutat i el resultat va ser l'Orquestra Municipal de Barcelona. Se l'ha considerat el gran arquitecte del renaixement musical català dels anys 20. Va compondre una trentena de sardanes, unes 50 cançons i diverses obres. El 1928 estrenà al Palau de la Música Catalana la seva òpera El Giravolt de Maig, amb llibret de Josep Carner. La sardana Sol ixent es va estrenar el 1922, va obtenir el Premi Girona i ha estat enregistrada en múltiples ocasions. No abunda gaire en les programacions de les cobles i, en canvi, curiosament, apareix en el repertori de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. Sol ixent, d'Eduard Toldrà.